el camp del Turó de la Peira torna a estar en obres. Al setembre, el club va estrenar un camp renovat i amb gespa artificial, però l'alegria només va durar dues setmanes, fins que una esllavissada va tornar a omplir una cantonada del terreny de joc de pedres i terra. És que estàvem aquí en directe veient tota la ruta del matí. És que no han tingut temps d'estrenar el camp. Em sembla que han jugat un partit només. Un partit, però bueno. Ja no ve d'aquí, ja aguantar un parell de setmanes més o tres i ja està. Malgrat tot, el club veu l'incident amb l'optimisme que els donen els bons resultats esportius. El primer equip va primer després de guanyar tots els partits i somia a pujar a primera catalana. Mentre duren les obres, el club ha de tornar a adaptar la rutina dels equips. Anem fent, no? Partits que juguem aquí només de futbol 7, de futbol 11 impossible, els partits de futbol 11 de la matèria i de la resta, pues, mirem de jugar primer al camp de fora, si ens deixen, i si tenen horari, si no, pues, els tenim que aplaçar, i així anem mica en mica, aguantant, esperant. Aquest enrenou l'ha causat una fuita d'aigua en una canonada antiga en un dels talussos del parc del Turó. Ara el camp afronta tres setmanes d'obres. La reparació ha de ser una reparació molt acurada perquè no fa un mes que es va acabar d'instal·lar la gespa artificial i sempre s'intentarà respectar la gespa per no tenir de substituir-la. En primer cop se farà una actuació sobre el lloc concret de l'esllavissada, en el qual es farà una intervenció sobre la base de la muntanya, diguem-ne, perquè no torni a caure, i després es posarà un recobriment protectiu i unes malles de protecció. Les obres també reforçaran dues zones més del camp per prevenir-hi possibles problemes més endavant. La nova intervenció al camp del Turó té un pressupost de 90.000 euros.